L'alumnat de l'escola mestral de l'Hospitalet de l'Infant va entregar les cartes al patge de Ses Majestats, els Reis Mags d'Orient, aquest dilluns 21 de desembre, en el darrer dia lectiu del centre abans d'encetar les vacances de Nadal. Així els infants van rebre l'emissari reial amb molta il·lusió i els van fer entrega dels seus desitjos per aquest nou any. Durant tota la jornada, els nens i nenes de l'escola de l'Hospitalet van gaudir de diverses activitats relacionades amb el Nadal. Així, els d'Educació Infantil i Cicle Inicial van fer cagar el tió a les seves aules, acompanyats dels companys en els seus bombolla, i els més grans, els del cicle mitjà i superior, van realitzar l'Amic Invisible. A més, tots els cursos van elaborar diverses manualitats adaptades als nivells. A causa de la pandèmia, aquest any les mares i pares i familiars han hagut de gaudir de la cantada de Nadales per via online, a través del lloc web de l'escola, després de l'enregistrament de les actuacions per part de l'equip de mestres.